Les bitlles són un esport que està estretament lligat a la tradició de les Terres de l'Ebre. Tot i ser minoritari en els darrers anys, s'ha apostat per potenciar la seva pràctica federada, no només en adults, sinó entre els més joves. Precisament la base està portant molts èxits al territori i així ho van reconèixer en un acte homenatge als xiquets i xiquetes dels clubs de Godall, la Galera i la Sènia, que van participar i alguns d'ells van guanyar en el Campionat de Catalunya Infantil de Bitlles. Aquí en aquestes terres, des de fa moltíssims anys que es juga, bàsicament als pobles, però ja des de fa més de 25 anys es va decidir reunificar tots els jocs de bitlles, que no tots eren iguals, en la Federació Catalana de Bitlles. I des de llavors s'està competint en llicències federatives i en competicions oficials. La veritat és que es fan dos lligues paral·leles, una de primera, una de segona, i també tenim la Lliga Catalana. Llavors, això és el que es juga durant tot l'any. Tenim circuits individuals, sènior i infantil, tenim campionat de clubs, tenim Copa Generalitat, o sigui que estem disputant moltes competicions. Una tasca que en aquest quart de segle ha donat els seus fruits, ja que actualment a les Terres de l'Ebre hi ha 15 clubs i més de 20 equips que competeixen entre primera i segona divisió. Una aposta per la visibilitat que mereix reconeixement. Per tant, des del Govern de la Generalitat el que hem volgut ha sigut reconèixer la feina ben feta que es fa a les Terres de l'Ebre, doncs amb un dels esports més propis que hi ha a Catalunya, com són les bitlles catalanes. Un reconeixement al conjunt de les bitlles a l'Ebre, però sobretot un reconeixement als més joves, als més petits, que creixen ja doncs, agafant un esport que és tradició i que sobretot agafen doncs, uns valors que han de ser capaços de passar de generació en generació. No? Des de la delegació de la Federació Catalana van remarcar la importància de potenciar el treball i la difusió des de la base per continuar amb el creixement en el nombre de participants.